La Diputació de Barcelona i la Universitat Politècnica de Catalunya utilitzen la tecnologia de modelització d'edificis anomenada BIM per predir el comportament i l'envelliment dels edificis públics. L'objectiu és evitar costos excessius a l'administració i donar més seguretat als usuaris. En la Fira del Congrés de les Smart City, el director de projectes del Laboratori d'Edificació de la UPC, Vicenç Givert, ha explicat que el pavelló mitjorn del recinte Mundet a Barcelona és un dels edificis on ja s'aplica aquesta tècnica. Volem predir l'envelliment, volem predir la seguretat, volem predir els costos que genera el dia a dia aquest edifici per donar els serveis necessaris als usuaris, volem predir tot això d'una forma integrada, és a dir, no per una banda el que ens costa, no per una banda el que envelleix, no per una banda el risc, sinó de forma integral. Un seguit de sensors col·locats en llocs adients recullen dades significatives que van des de la geometria de l'edifici, la relació entre els espais o les propietats dels components. També, doncs, les lesions, el desgast del material utilitzat o les fuites d'energia en determinades estances. Aquesta informació, analitzada amb uns models estadístics matemàtics concrets, servirà per predir el comportament i millorar materials utilitzats. De moment, recollir dades. Aquestes dades, que poden ser, des del, com em eh, comenta, des de veure lesions o patologies que apareixen, de veure els consums excessius en determinats espais vers els altres, en determinats eh, desgasts d'alguns elements vers els altres a fi i efecte de que de, amb aquestes dades que no sabem moltes vegades per què es produeixen aquests fenòmens, establir quins són els paràmetres, els indicadors necessaris per avançar-nos en això. És a dir, jo no sé en aquests moments o quina és la raó o quina és la cadena de raons per les quals una estança gasta més que una altra. Per tant, he d'averiguar quina és aquesta relació. Aquests nous paràmetres seran molt útils a professionals de diferents sectors, des dels arquitectes, els enginyers o els tècnics de manteniment, que sabran amb més exactitud què convé fer i què no.